Bon vespre. En futbol, la jornada d'amistosos. El Mallorca juga en aquests moments a Toledo i el resultat del temps de descans és favorable al conjunt de Vicente Moreno, que s'imposa per 0-1 amb gol de Lago Júnior. A Eivissa ja ha finalitzat victòria per la mínima del Formentera. Josep Garmendia ha fet el gol de la victòria del conjunt de Tito García San Juan amb un cop de cap impecable a la primera part. La penya esportiva ha tingut l'empat des dels 11 metres, però Pepe Bernal no ha encertat i el porter Xetxu ha evitat l'1-1. A la segona part, el Formentera ha pogut sentenciar i fins i tot ha vist com li anul·laven un gol a Bruno per fora de joc. Partit igualat amb el Formentera lleugerament superior al Penya Santa Eulària i que s'apunta al primer derbi pitius. Això sí, sense punts en joc encara.